Nascut fa 48 anys, en Sergi Mingote ha aconseguit un rècord Guinness, pujar 6 muntanyes de 8.000 metres en un any i 2 dies, i ho ha fet a pulmó, sense oxigen artificial i dedicant-ho a promocionar causes solidàries. És ambaixador de la candidatura olímpica d'hivern de Pirineus Barcelona 2030 i president d'Onat Foundation, organisme que dedica els seus esforços a la inclusió social a través de l'esport. Alpinista d'èxit i esportista d'ultraresistència, ha pujat 2 vegades a l'Everest per les seves 2 cares. Destaca per realitzar la primera travessia del mil·lenni al Pol Nord Magnètic i per ser finisher en Ultraman i Ironman. També ha completat les travessies als deserts del Gobi, a Mongòlia i de Janet al Sahara. Ha travessat l'estret de Gibraltar nedant al costat del campió paralímpic Miguel Luque i ha realitzat la travessia del gel patagònic sud. Mingote diu que la vida és molt semblant a la muntanya. L'èxit i el fracàs, la gestió del temps, la presa de decisions, la passió i l'entusiasme. Unes qualitats que també va posar al servei dels seus veïns i veïnes de Parets del Vallès, d'on va ser alcalde durant 7 anys. L'acompanyen en el seu camí la seva dona, la Míriam, i la seva filla de 15 anys, els motors que diu que l'impulsen a assolir reptes des de la tranquil·litat i la fortalesa mental. Hola, què tal, com esteu? Molt benvinguts una setmana més al programa Molt Personal a Canal Taronja. Avui ens trobem a la seu d'Onat Foundation, a Parets del Vallès, amb el seu president, Sergi Mingote. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui. Hola, moltes gràcies per estar aquí. En Sergi, doncs, és el president d'aquesta ONG, però a part ha portat a terme una gesta pròpia de rècord Guinness, no? Que és fer els 6-8 mils només en un any i 2 dies, per ser exactes, no, Sergi? Doncs sí, així va ser. Un projecte que a mi em portava a les altes muntanyes després de molts anys, de no pujar a 8 mils. L'últim 8 mil havia pujat l'Everest l'any 2003 i després sí que havia fet moltes altres expedicions a altres muntanyes, potser més difícils, però més baixes. I hi ha un moment de la meva vida que és fa un any que decideixo tornar a les altes muntanyes. No? I el projecte neix amb la intenció de fer 3. Però com darrere hi ha un projecte social molt important, doncs veiem que hi ha més associacions que volem promoure i que volem donar a conèixer que no les muntanyes que volem pujar. Llavors aquest 3 per 8.000 es converteix en un 3 per 2 per 8.000. No? I em porta a 6 de les muntanyes més altes del món, 6 dels 14 8.000, que després això ha derivat també en un projecte que és intentar fer els 14 8.000 de la Terra en 1.000 dies, que és amb el que estic ara embarcat. Doncs Sergi, de tot això en parlarem al llarg del programa, però si et sembla, ja que tenim la sort de compartir aquesta entrevista en aquest espai magnífic, que és l'ONG Onat Foundation, aquí veieu que tenim presidint l'entrevista l'Everest, no? Que res més indicat que aquesta muntanya per emmarcar l'entrevista. No? Sí, la muntanya més alta del món. El 2001 hi ha la ruta, que vaig pujar per la vessant nord, i el 2003 per la vessant sud. Ah, que són aquestes que tens marcades amb les diferents línies, sí. Molt bé. I en aquesta ONG, Sergi, quins objectius teniu? Mira, aquesta ONG és molt jove, va néixer fa aproximadament un any i mig, i al final va néixer una miqueta d'una necessitat, jo crec. Vam tenir una conversa amb diferents persones del món de l'esport, amb diferents institucions, que no hi havia un paraigües per tot el que era el teixit associatiu que generava inclusió mitjançant l'esport. Hi havia moltes associacions que feien inclusió mitjançant l'esport, però que no tenien aquest gran paraigües. Estaven les federacions, que fan una gran tasca, però igual faltava una miqueta un element que aglutinés i que donés la possibilitat de fer coses noves. No? Onat Foundation va néixer amb la voluntat de crear els primers premis inclusius de l'esport català. No existien. Jo havia tingut l'honor de rebre uns premis de l'esport català, però no inclusius, i vam coincidir amb el secretari general de l'esport, amb el Gerard Figueres, bon amic, que, home, és important que hi hagi un dia que siguin protagonistes i que siguin els únics protagonistes, perquè sembla que a vegades l'esportista inclusiu, l'esportista adaptat, queda molt bé en una foto, però no passa d'aquí. I llavors el que vam decidir és que seria important generar uns premis, però que aquests premis, a més, els poguéssim ajudar amb ells. És a dir, que es traduïssin en beques,
que aquestes beques tinguessin una quantitat econòmica i que servís per fer complir els somnis de molts d'aquests esportistes, moltes d'aquestes associacions. Bueno, hem estat més d'un any treballant i ara, doncs, coincidint amb el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, al Palau de Pedralbes la veritat és que es va posar de gala i vam, doncs, aglutinar 200 persones, entitats del món de l'esport, la inclusió, i vam poder otorgar 15 beques doncs per tirar projectes endavant, doncs, amb aquesta línia. Ionet Foundation té aquest objectiu. Hem fet moltes activitats, hem fet natació artística inclusiva, i personalment, a mi un dels records més grans d'aquest projecte que uneix a Ionet Foundation i als meus projectes esportius a la muntanya va ser el primer trekking inclusiu a l'Everest. Mai s'havia fet, doncs, havia anat algun esportista amb discapacitat, però ajuntar 10 esportistes amb discapacitats psíquiques de primer i segon grau, però amb unes grandíssimes capacitats per moltes altres coses, i portar-los, doncs, al trekking de l'Everest va ser una experiència que jo diria que és probablement l'experiència més maca que jo he viscut mai, no? Perquè allà va haver-hi molt de sentiment, va haver-hi molta dificultat, perquè no és un trekking còmode, i la veritat és que molts d'ells tenen algunes dificultats, doncs, amb la mobilitat, però amb esforç, amb sacrifici, amb constància, doncs, van aconseguir, doncs, el que ens proposàvem, i la veritat és que va ser, jo diria, una demostració que les limitacions només les tenim al cap, no? Que les limitacions és aquelles barreres que a vegades ens posem, però que de ben segur, doncs, que amb esforç i sacrifici es pot aconseguir tot. D'aquesta primera expedició inclusiva a l'Everest, doncs, ara en veiem imatges, ara mateix us les posem, i mentre les veiem, doncs, podem anar comentant per tu què va suposar aconseguir aquest repte amb aquestes persones. Que, personalment, tu, que es fas muntanya habitualment, anar amb ells i veure com ells reaccionaven a la muntanya, com va ser? Bueno, va ser molt especial. Mira, jo amb ells ja portava, jo diria que això ja era una miqueta com el matrimoni. Jo portava una mica de nuvis, portàvem un temps, perquè amb APINDEP, que és l'associació que ho vam fer, abans vam fer les coses com jo crec que hem de predicar als alpinistes i a molts altres esports, progressivament. Vam dir, nosaltres no podem anar a fer algo que tenim la dubte de que pugui sortir bé o no. Hem de saber que els nois que venen tenen la capacitat de poder-ho fer perquè s'ho han de passar bé. I llavors què vam fer abans? El Camino de Santiago. Llavors ells van poder, doncs, arribar a Santiago, va ser espectacular, vam veure que tenien la capacitat de caminar durant moltes hores. Vam fer també un altre projecte junts amb un dels presidents honorífics de la Fundació, que és el Miguel Luque, 6 vegades medallista paralímpic, amb natació, realment un autèntic crac. Doncs ell i jo vam fer la travessa de l'estret de Gibraltar nedant. I van venir els nois de APINDEP i van poder, amb un vaixell, anar veient com s'anava fent i participar de manera molt activa, no? I llavors, doncs, al final això va ser com un premi final, com assolir allò, anem a veure el sostre del món, no? I clar, amb tots ells tenia relació. Era una relació que, a més, ells van tenir l'oportunitat de conèixer un país com Nepal. Veure també que el que aquí ens sembla a vegades primeres necessitats, allà sí que realment tenen primeres necessitats, i van veure, doncs, les dificultats també d'un país, doncs, que és un país pobre, no? I per ells, doncs, també jo crec que va ser una cosa molt enriquidora. Llavors, clar, allà va haver-hi molts sentiments, i quan vam arribar a l'objectiu, que és un mirador, que està gairebé 4.000 metres, que veus l'Everest, que a més sembla que es van alinear, doncs, els déus, i es va obrir el cel i vam poder-ho veure, allà vam plorar, vam riure, va haver-hi abraçades, i jo els vull agrair, que ens donessin l'oportunitat de compartir aquells moments, perquè probablement han sigut uns moments molt especials que no sé si tornaré a viure en una altra muntanya, no? Perquè al final els reptes i les estadístiques i aconseguir rècords, tot això està molt bé, però al final el que t'emportes és allò que realment et toca la fibra, no? I aquest projecte amb ells va ser un projecte realment increïble. De fet, ara amb els primers premis inclusius de l'esport català, una de les beques ha anat per una altra entitat, per un altre esportista, de Rodamunt, que van amb cadires, amb unes cadires que es diuen Jolet, i junt amb la Fundació Johan Cruyff, doncs, fem un projecte amb el qual pretenen pujar, doncs, amb un esportista amb cadira de rodes al Teide, que és el cim més alt de la península Ibèrica, no? Llavors, doncs, crec que al final també ha servit
una miqueta doncs, per impulsar projectes com aquests, que és el que nosaltres volem, que cada vegada estigui més normalitzat l'esport inclusiu i que no es facin coses diferents per persones diferents, sinó que participin de les activitats ordinàries, de les federacions, de les activitats ordinàries, de les activitats esportives, perquè al final això serà la inclusió real, no? Llavors aquest projecte va ser així. Aquest projecte que ens explica el Sergi, com heu pogut veure, doncs, barreja aquesta faceta de l'esportista d'alt nivell, per una banda, amb la faceta solidària, que en totes les coses que fas doncs, té una presència important, i també on es veu doncs, la teva amplitud de disciplines esportives, perquè com qui no vol la cosa, ens ha explicat una de les coses que tenia previstes a l'entrevista, que és que vas fer també doncs, nedant a l'estret de Gibraltar, no? Sí, la veritat és que ha hagut una època de la meva vida que, clar, he tingut menys temps per poder anar d'expedició, llavors tenia que fer activitats que fossin més curtes, que es concentressin en cap de setmana, i llavors jo la meva... una miqueta la meva voluntat de seguir tirant endavant projectes inclusius, de col·laborar amb projectes solidaris, sempre ha estat, no? Quan he tingut més temps o quan he tingut menys. Llavors, doncs, en aquella època doncs, vam fer això, vam fer la travessa de l'estret, però abans havíem fet un Ultraman, el primer Ultraman que es va fer a territori nacional, que va ser a Motril, que un Ultraman significa nedar 10 quilòmetres, després fer 450 quilòmetres en bicicleta i després fer dos maratons seguides. Doncs això ho vam fer, ho vaig fer en 30 hores, i allà va ser doncs, un projecte que va anar tot el que es va recaptar destinat a Sant Joan de Déu, perquè tiràvem endavant un projecte solidari amb un nano que es diu Arnau, que està bé ara, però que és un exemple doncs, com es pot superar un càncer, no? I llavors tot el que es va recaptar doncs, va anar per l'estudi del càncer infantil i va ser un projecte molt maco, però evidentment ens ha portat a fer projectes molt, molt extrems. Jo, la veritat és que tots els projectes són així una miqueta, com diu la meva mare, són una miqueta salvatges, però també és veritat que al final és un reclam també mediàtic que el que fa és que aquella acció que estàs portant solidària darrere tingui una altaveu molt més gran que si vas a fer doncs, una marató o si vas a fer doncs, una activitat més concreta però que pugui ser més habitual. No? Per això busquem projectes que siguin projectes molt extrems perquè són projectes doncs, que arriben molt més no? a la ciutadania i al final aquí també hi ha un aspecte que és la conscienciació. I això és importantíssim, no? És a dir, que tothom doncs, pugui posar el seu petit granet de sorra per intentar ajudar amb aquests projectes. Amb quin esport et vas iniciar, Sergi? Mira, jo els meus pares van fer una cosa que els agrairé sempre, que és que li van donar la mateixa importància a l'esport i als estudis. I crec que això va ser molt important, no? Perquè igual que formar-se i tenir una formació és importantíssim, si fas esport, després ja s'ha demostrat que allò de tenir el cos sa i fer i la pràctica esportiva, el que et fa és obrir-te la mirada, et dona més possibilitats d'estar molt millor i tot et surt molt millor. No? Però en aquella època, ja fa uns quants anys, doncs, i des dels 3 anys vaig començar en aquell moment fent judo, fent disciplines d'arts marcials. Després, en època més infantil, vaig passar a karate, vaig arribar fins al cinturó marró, després vaig veure que allò de... m'agradaven altres coses i ràpidament em vaig passar als esports de resistència. El meu cos és un cos que, com diuen els metges del CAR, jo ara estic becat al centre del rendiment, qui m'havia de dir que amb 48 anys seria quan passaria a ser esportista d'alt nivell, com és la vida, no? Però tinc un cos molt econòmic, llavors amb pulsacions al repòs estic a 35 pulsacions i això vol dir doncs, que funciono molt bé amb esports de resistència i això ho vaig veure de jove. I ja vaig començar a córrer en bicicleta, vaig competir de cadet, de juvenil, després vaig fer algun any, doncs, després em vaig passar al ciclisme de muntanya i després ja va arribar a la muntanya. No? Va arribar també amb una activitat extrema, vam voler fer el rècord de descens sobre neu en bicicleta. I llavors em vaig llançar, em recordo, en una de les pistes de la Molina, vam arribar a 107 per hora, vam fer un rècord, i llavors allà doncs, vaig començar a fer una miqueta doncs, aquesta relació amb la neu. Vaig començar la muntanya amb escalada amb gel, me'n recordo que vaig tenir un molt bon professor, el Xavi Meta, l'ara bon amic, i a partir d'allà doncs, ja van començar les expedicions. L'any 97 vaig fer la primera, a l'Equador, i des d'aquell dia doncs, et podria parlar, em sembla, doncs, de 30 expedicions o 35 expedicions per tot el món, que per una altra banda m'han donat la possibilitat de
fer el que seria l'equivalent a 5 voltes al món. No? És a dir, m'ha donat la possibilitat de conèixer tot el món fent allò que és el que més m'agrada, que és l'esport. Sergi, a part de l'esport, en aquest tipus d'esport de resistència, que és el que practiques, també entra molt la teva capacitat mental, no? De superació, d'aguantar, de concentrar-te... Sí, jo diria que, mira, amb les muntanyes de 8.000 metres, que és amb el que ara estic, hi ha alguns estudis i alguns llibres que parlen de que el 60 o el 70% és mental i després l'altra part física. Jo diria que és cert quan tens una molt bona condició física. Llavors, si la part física, jo entenc que sí que és veritat que condició física... Hi ha moltíssima gent que té molt bona condició física, però després hi ha una part que has d'estar disposat a patir, has d'estar disposat a passar gana, has d'estar disposat a tenir temperatures de 35 sota 0 o 40 sota 0, has d'estar disposat a passar molts dies fora de casa, has d'estar disposat a renunciar a moltes coses. Llavors, tot això és mental. Tot això, al final, és un tema de convenciment personal, no? Llavors, coincideixo amb que hi ha una part psicològica, una part d'estar mentalitzat a fer això, que el teu cap, quan està en aquestes situacions que et comento, et diu, baixa baix, què estàs fent a 8.000 metres, t'estàs glaçant o estàs passant malament, i tenim, l'organisme és molt savi, no? I el que et diu és, escolta, baixa baix, a una zona més segura, perquè aquí et faràs mal. Llavors, el superar aquells moments i el seguir amunt, en depèn en quines situacions, doncs et fa que puguis fer aquest tipus de cims, no? Jo crec que sense estar disposat a arriscar una mica i sense tenir molt clar que hi haurà moments dolents, moments bons, però hi haurà molts moments extrems, és difícil que puguis afrontar projectes com aquests. No? Ha de ser... Per això jo crec que es diu tant que hi ha una part mental tan alta en aquest tipus de projectes. No? És una evidència perquè al final has d'estar disposat a patir durant 15, 20, 25 hores seguides cada vegada que estàs fent un intent a cim. No? Dius que has d'estar disposat a renunciar a coses. A quines coses renuncies tu per la muntanya? Home, mira, jo renuncio doncs, a tenir una vida normal amb la meva família, per exemple. És a dir, la meva vida no és normal. Jo ara estic aquí i podré passar els Nadals a casa amb la família, amb la Míriam, amb la Júlia, però amb els meus pares... Però a mitjans de febrer ja marxo a aclimatar a Xile, estaré a Xile fins a principis de març, però estaré aquí 10 dies i el 24 de març marxo a l'Annapurna, el següent 8.000, el 8è, i ja empalmo. I allà empalmo 5-8.000 amb els quals jo et diria que entre març i novembre estic 20 o 25 dies a casa. Llavors, no és una renúncia meva només. La renúncia més important ve per part d'ells, és a dir, al final és un projecte col·lectiu, és un projecte volgut per tots, els de casa, perquè si no, evidentment, no ho faria, però sí que és veritat que has d'estar disposat a renunciar a moltes coses, no? La meva filla té 15 anys, i llavors, mentre s'està durant el projecte, doncs la veig molt poc, no? De fet, em diu una cosa que em fa molta gràcia, que és, em diu, escolta, em vas prendre una mica el pèl, perquè em vas dir que deixaves de ser alcalde, que em veies molt poc, per veure'm més, diu, i ara em veus menys que quan eres alcalde. És a dir, que sí que és veritat que al final ens s'ha de moure, no?, la vida, la passió, i a mi la muntanya m'apassiona, aquests projectes són els que em donen vida, però sí que és veritat que al final renuncies a moltes coses. I com afronta la teva família el risc que suposa, no?, perquè doncs, els companys teus que han mort a la muntanya? Sí, al final saps que és una situació que estàs anant a un lloc que és un lloc extrem, no?, i que cada any, doncs, en cada expedició hi ha companys meus doncs, que no tornen, no? Però penso també al final que jo sóc un defensor de que les coses ben fetes, sabent renunciar quan toca, afrontant aquells reptes que tu pots assumir i no més que aquells que pots assumir, doncs et fa que els riscos estiguin molt més controlats i, evidentment, que hi ha riscos no controlables com una allau, com... però també és veritat que pots decidir en quin moment puges amunt, en quin moment... Jo veig molta gent que està intentant a vegades fent cims quan la muntanya encara està carregada i després quan venen els accidents. A mi aquests 20 anys d'experiència a l'alta muntanya, jo el primer 8.000 el vaig fer l'any 98. Clar, han passat més de 20 anys. Llavors tot això et dona un bagatge que et comporta també molta més seguretat. No? I a més el meu projecte és un projecte que intenta fer els cims de 8.000 metres molt ràpid. Faig molt de seguits, i això vol dir que mentre més velocitat tens a la muntanya, més seguretat també et comporta, no? Si no, que li diguin al Kilian, no? És a dir, el màxim exponent, podríem dir, d'un esportista que al anar ràpid moltes vegades li comporta més seguretat
perquè tens menys possibilitats de patir mal d'alçada, etc, etc. Això sí, com ho porten? Pues ho portem regular tots plegats, no? Perquè per exemple, la meva dona, doncs el K2 quan estava baixant i durant 30 hores no vaig poder comunicar res, doncs van ser les 30 hores pitjors de la seva vida, no? Llavors, aquestes situacions poden passar i més en muntanyes com el K2, no? Que és la muntanya més el 8000 més complexa, no? Clar, aquestes situacions són situacions que ja ho porten, aquest tipus de muntanyes, però que al final és un risc que assumim i que al final un ha d'estar disposat, jo crec, a córrer alguns riscos si al final, si el que vol és disfrutar d'una vida plena, no? Ens explicava i comentàvem en començar en Sergi que el que ha fet aquesta gesta que l'ha portat ara doncs, a ser protagonista de molts mitjans de comunicació ha estat aquests 6-8 mils en un any i dos dies, que és un rècord absolut, i que aquesta iniciativa ha estat solidària. Però com sorgeix la idea de fer això? Mira, això neix dels projectes solidaris, dels projectes inclusius. Companys doncs, que estem llançats en un projecte de donar a conèixer unes associacions que generen inclusió mitjançant l'esport, em diuen, escolta, Sergi, hem de fer alguna cosa que l'hem de fer sonar bé perquè s'ha de donar a conèixer aquestes activitats que ells fan. I, de fet, el documental que jo faig, explico això, el meu documental, que és el que ara estic presentant, es va estrenar l'altre dia a Granada, doncs ho pot venir a veure gent, un públic molt generalista, perquè jo no explico com es pugen les muntanyes, sí que es veu com les estic pujant, però hi ha una part del documental molt important que són els projectes aquests. Doncs així neix amb la voluntat de donar a conèixer diferents ONGs, diferents associacions, entitats que fan inclusió mitjançant l'esport, i jo al final el que faig és anar incorporant 8.000 perquè sigui un projecte molt atractiu. Sí que és veritat que al principi jo pensava no sortirà això, perquè el màxim que s'havia fet a nivell estatal eren 3 en un any, a nivell internacional 4, hi havia un coreà que havia parlat de 5 però no estava oficialment marcat i nosaltres vam dir, escolta, siguem 5 o 6, estem fent un rècord Guinness, això vol dir que també està donant molta més projecció i a nivell personal era un tema que em motivava molt, no? I llavors neix d'aquesta manera, de fet jo deixo l'alcaldia al juny de l'any passat, del 2018, i marxo a finals de juny. És a dir, que el projecte era un projecte que tenia molt clar, no? I això em porta doncs, un any pràcticament a estar fora de casa fent tot aquest projecte. És un projecte que tenia molt poc de possible. Jo sempre he dit que hem de somiar gran. Hem de somiar molt gran perquè és la manera d'aconseguir coses, no? I de complir els teus somnis. Però si li posava raciocini al projecte, era un projecte que tenia un tant per cent de èxit molt baix, molt baix, perquè no s'havia fet mai i fer coses que no s'han fet mai sense oxigen embotellat, que aquesta és la clau del projecte, la clau, clar, amb oxigen és molt diferent tot, però sense oxigen embotellat estàs enfrontant directament a una alçada que era una alçada que el cos humà no té possibilitat de viure allà, no? Llavors, doncs, comporta molta més dificultat, molt més risc. Llavors, doncs, neix d'aquesta manera i l'afronto d'aquesta manera, no? I a mesura que va passant el repte, doncs veiem que anem aconseguint els objectius, que tot funciona molt bé i llavors, doncs, al final, doncs, jo crec que el premi, la guinda, doncs, és l'haver aconseguit, doncs, aquests 6.000 o 8.000. No amb el temps que em proposava, que era un any, era un repte personal que jo em proposava un any, i amb les xerrades explico això, dic, bueno, és un repte que inicialment, quan jo l'acabo, dic, hem fracassat. No, perquè t'has passat dos dies. Perquè m'he passat dos dies. Però també explico que a prop, i això ho explico amb el llibre, amb el mateix llibre de pulmó a pulmó, amb el documental, doncs s'ha fet un llibre que explica això. I explico aquests sentiments, no? De dir, d'un projecte que per mi fracassa, perquè amb la part esportiva, que era un any per aconseguir els 6-8.000, són un any i dos dies, però com de prop està el fracàs i l'èxit, no? O com el fracàs és un camí cap a l'èxit, no? Perquè al final em diuen, sí, però això és un rècord mundial, és un rècord Guinness, ningú a la història ha fet això i és igual que siguin 367 que 365, però per mi no ho era, perquè jo m'havia proposat un any, no? Llavors, doncs, sí que amb el llibre explico això també, com de prop està l'èxit i el fracàs, o com un afronta la renúncia, o com les decisions més importants és important que les prenguis d'una manera molt racional, molt freda,
I tot això ho explico, no?, amb aquest projecte. En aquest documental, que es presentava fa un mes i escaig a Granada, i també en aquest llibre, que es diu A pulmó, doncs explica també això, que ho ha fet a pulmó, és a dir, sense oxigen artificial. Per què aquesta decisió de no fer servir mai oxigen? Mira, jo crec que aquest és un tema ja, personalment, de principis, eh? Sí que és veritat que intento ser molt curós amb les opinions, i més quan és una opinió que ràpidament ja està sortint als mitjans de comunicació, no? Intento ser molt curós perquè jo crec que s'ha de ser molt respectuós amb com fa la gent i com afronta les coses. I avui en dia l'himalaisme, les 100 muntanyes de 8.000 metres, el meu és lo raro. És a dir, el 95% estan pujant amb oxigen embotellat perquè volen assegurar el màxim possible la seva salut i volen intentar fer cim. Llavors, jo soc molt respectuós amb tothom que no pot pujar d'una altra manera, utilitza oxigen embotellat, però després no embruta la muntanya. És a dir, això s'ho emporta, ho baixa, perquè la part que sí que és criticable i que jo censuro és aquella persona que utilitza ampolles d'oxigen i les deixen allà, perquè no és ètic. A part d'això, jo el meu plantejament és un plantejament personal, i sempre dic, jo això no ho he fet per dir que és com s'han de fer les coses. És més, trobo que és una imprudència fer 6.000-8.000 en un any sense oxigen embotellat. Però és una decisió personal, no? És a dir, no vull donar lliçons a ningú. Llavors, doncs, a mi em mou fer-ho sense oxigen perquè crec que és la manera que t'enfrontes directament a la muntanya. Sí, és la natura i tu, no? La natura i tu. Jo crec que des que Reinhold Messner, que és l'alpinista més gran que ha hagut a la història, i li van dir que moriria quan va intentar fer l'Everest sense oxigen, ell va demostrar que es podia estar a 8.000 metres sense oxigen embotellat. Evidentment, estàs molt malament quan estàs a aquella alçada, perquè pràcticament tens un 30% de l'oxigen d'aquí, i això és molt complex quan estàs fent una activitat com aquesta. Però es pot fer. Llavors, doncs clar, com ha evolucionat el cos humà que ara hem aconseguit fer 6-8.000 en un any sense oxigen embotellat? Això vol dir que allò que va avançar i que va ser pioner Reinhold Messner, doncs hem anat evolucionant i ara el rècord està aquí. Però aquest rècord, jo estic segur, no sé quants anys passaran, però estic segur que es superarà, perquè el cos humà i l'evolució humana ens fa que fem aquestes coses. Quina casualitat que quan jo vaig acabar aquest rècord, pocs mesos després, i estant aquí, he pogut veure que s'ha baixat el rècord històric de marató i que un esportista, que es diu Kipchoge, ha baixat de les 2 hores, és igual, és a dir, en aquest país es critica tot, però que si érem llibres, sí, però una persona que amb unes bambes ha baixat de 2 hores amb una marató. Això, mèdicament segur i biomecànicament, feia molts anys que deien que era impossible, no? Bé, doncs s'ha demostrat que és possible, no? Això probablement és el que a mi em mou a fer aquest tipus de projectes, no? Probablement buscar el límit amb coses que no s'han fet i que també demostren, doncs, que l'ésser humà, a més de moltes coses dolentes que tenim, també hi ha algunes positives, que és, doncs, això, no? Que moltes vegades afrontem reptes que igual eren impensables feia uns quants anys. Sergi, si et sembla, i també per il·lustrar una mica aquesta entrevista, doncs anem a passar un petit resum d'aquest documental de pulmó, no? Que es veuen els 6 cims que ha fet, doncs, en Sergi Mingote, i es veu una mica aquesta evolució per la neu i les dificultats que comporta, perquè, clar, ho estem parlant aquí com si res, i se'ns fa difícil com imaginar, no? I així, doncs, ens podrem fer una mica la idea de què suposa estar a la muntanya, amb unes muntanyes plenes de neu, òbviament, i doncs aquest recorregut vital gairebé que fan Sergi per elles. Feia ja molts anys que no pujava muntanyes de 8.000 metres, sí que havia estat fent escalades més tècniques, però quan començo a treballar la inclusió mitjançant l'esport, quan conec a Pindep, quan veig el gran treball que fan doncs amb aquests mal anomenats discapacitats, quins valors, la constància, l'esforç, el sacrifici. Aquí neix el 3x8.000. De fet, la intenció de pujar 6 muntanyes de 8.000 metres en 365 dies neix d'ells. I penso que aquell símbol que em fan i que és protagonista amb les grans muntanyes és una de les grans motivacions que m'ha portat a tornar als grans cims. Vol al cim del Broad Peak! Ja tenim el cim. Cim del K2. L'àliga vola de nou. Tercer 8.000 en 70 dies.
12. L'àliga vola de nou. Sí, cim del Nanga Parbat. Cinquè cim del 3x2 per 8.000. Sí, senyor. I l'àliga vola de nou. Vola de nou. 6.000, 8.000 en un any, entre juliol de 2018 i juliol d'aquest any. Vamos, ja el tenim. I l'àguila, l'àliga vola de nou. L'àliga vola de nou. Doncs ja heu vist en Sergi en el seu element, a les muntanyes, caminant, i si et sembla, Sergi, comencem comentant el primer cens d'aquests sis, que va ser a Broad Peak, no? Sí, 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 vaig començar per Pakistan. De fet, la dupleta inicial, perquè clar, aquest projecte no podia anar d'un en un, tenia que anar empalmant alguns 8.000, si no, no donava temps. Llavors va ser Broad Peak K2. Clar, el Broad Peak és una muntanya que està al Pakistan, 8.047 metres. Jo tornava, per mi era el test, no? Perquè jo tornava, estava ben preparat, em trobava bé, em trobava en condicions, però m'enfrontava als 8.000 metres 15 anys després. 15 anys després, des de 2003, últim Everest, 2018, no? Llavors, va ser com una miqueta, doncs, el reafirmar-me en que probablement, doncs, la meva condició era millor, inclús que feia 15 anys, i que m'adaptava molt bé a l'alçada, no? Va ser una expedició que no ho vam passar gaire bé, perquè vaig anar amb diversos companys, amb el Pep, amb el Lluís, amb el Carlos. El Pep, doncs, allò que diem, no? Una muntanya tan gran a vegades et pot menjar tota l'energia. A ell se li va menjar l'energia, va marxar a casa abans, ens vam quedar allà, doncs, ja tres companys, vam tenir una allau, un dels protejadors que ens acompanyava, l'Ali, amb una de les allaus va caure una pedra molt gran, li van trencar el canell, el vam tenir que evacuar. És a dir, va ser una muntanya una mica accidentada. Però el dia 16 de juliol del 18, doncs, estàvem a campament 3, el dia 15, i vam sortir a les 8 de la tarda amb el Lluís, som els dos alpinistes que vam arribar a aquell punt. El Lluís cada vegada anava una mica més lent, és un noi jove, molt fort, però que no va aclimatar bé, es anava deshidratant, i tot i que va fer un grandíssim esforç, doncs es va quedar a l'aresta a 8.020 metres, a 25 metres de cim. 25 metres que es poden traduir en dues hores, perquè el temps allà és molt complex, l'oxigen, anàvem sense oxigen els dos, i llavors, doncs, aquell va ser un cim agredolç, molt maco, perquè vaig aconseguir el cim, però sense ell, que també, doncs, al final, quan vas amb algun company, doncs al final és un treball també molt amb equip i que... Però bé, ho vam disfrutar molt. Va ser baixar, ell va tenir congelacions a un peu, vam tenir que evacuar-lo també amb helicòpter, i jo d'allà vaig empalmar directament amb el K2. Que clar, empalmar amb el K2, ni més ni menys, sense haver fet, doncs, ni trepitjar el K2, vaig anar directament del camp base del Broad Peak al camp 2 del K2. Sí, no vas deixar els dies més que el viatge d'arribar allà i no vas... Ja està, no vaig poder muntar ni el campament base al K2, perquè la temporada s'acabava, deien que el 23 entrava amb el temps, de juliol, jo vaig baixar el dia 19 del Broad Peak, llavors és que no tenia temps material per fer cim. De fet, em va entrar el mal temps. Vaig anar directament al campament 2 per no fer campament 1, i així va ser la clau de poder fer cim. Van ser 13 hores fins a arribar al campament 2, el dia següent campament 3, campament 4, i el dia 22 vaig intentar fer el cim. Anava un portejador que volia fer el cim, ho havia intentat tres vegades, un altre company d'Ali, va tenir mal d'alçada, no es va trobar bé, va tenir que renunciar, i em vaig quedar sol a la muntanya. No havia ja ningú al K2, i vaig fer el cim a les 9 del matí, ho recordo, no vaig veure res perquè el temps era dolentíssim, molt de vent, fred, i jo diria que he passat una de les experiències més complicades de la meva vida en muntanya a la baixada del K2. Neu fins a la cintura, fins als genolls en molts jocs, em trobo l'Ali perdut quan estic baixant, ens juntem els dos, no, ens perdem, estem 4 hores perdut, no sabem cap a on baixar, i tenim la sort de trobar una tenda trencada, la mitja arreglem, i a partir d'allà, doncs, també jo crec que amb una mica de sort, doncs, trobem un petit canya de bambú, de les que posem pujant, veiem que està gairebé tapada, allà comencem a escarbar i trobo una de les cordes fixes. I allò ens va salvar, allò ens va salvar, vam estar 24 hores baixant,
I jo crec que ja va ser un punt d'inflexió, no? Va ser una experiència duríssima, vaig perdre 8 quilos, vaig arribar molt tocat aquí, però amb els dos cims, no? I jo diria que va ser el punt d'inflexió de dir, hosti, si hem passat per aquí, segur que el projecte té possibilitats de tirar endavant perquè la part més dura l'hem fet, no? Això sí, clar, amb un preu alt, no? Perquè és veritat que un dels companys va marxar en congelacions i va ser una experiència molt dura, no? Però el K2 és com un somni. Com es viu aquesta experiència d'anar amb algú que realment doncs, té aquests problemes greus? Bueno, de fet, en un dels cims que vas fer, doncs, un alpinista va quedar mort als teus braços, no? Sí. Això es viu malament. Es viu malament perquè al final és gent amb persones amb la que igual coneixes allà, però amb la que fas relació, perquè estàs molts dies al campament base i... Sí, però et vull dir, en el sentit més humà, no? Que tu t'estàs enfrontant a una situació extrema i et trobes algú que està molt malament i suposo que has de prendre una decisió del puc ajudar o no el puc ajudar. Clar, a vegades renunciar a cim. Això al Lhotse, amb el quart dels 8.000, pujo al Lhotse, ell és un dels pocs alpinistes que fa el Lhotse sense oxigen, dels poquets, que jo crec que això és el que va pagar, no? Era búlgar, l'Ivan Tomov, jove, 34 anys, i baixant ens quedem a campament 4, arribem molt cansats, i ell a la nit ja està molt malament. La seva companya, una companya russa, molt jove, una alpinista, una promesa de l'alpinisme rus, la Nàtia, doncs li injecta dexametasona, tal, però ell no es recupera. Pel matí doncs ens ho pega amb la nostra tenda, nosaltres assabentem de tot això al matí, no l'havíem vist a la nit, i ella ens demana que, sisplau, que l'ajudem a baixar perquè està molt malament. I jo ja veig que té una edema cerebral. És a dir, la falta d'oxigen al cervell fa que no coordinis, ja parlava malament, només demanava ajuda. I llavors doncs, intentem fer una camilla amb el company xilè i el company brasiler que havia pujat. El muntem a la camilla, l'arrosseguem cap a baix, però quan portem 150 metres veiem que està molt malament, està connectat a oxigen i jo l'agafo perquè se li gira la màscara, li poso una altra vegada bé la màscara i en aquell moment la màscara deixa la vàlvula de respirar, no? I en aquell moment s'apaga, és a dir, s'acaba i mor allà, no? I a més el cos queda allà perquè amb l'alta muntanya tu no pots baixar un cos. Estem a 7.400 metres, que és difícil que us feu la idea, però a 7.400 metres no pots ni... Et costa molt caminar, et costa molt... Llavors baixar un cos és molt complex. No vam poder baixar-lo quan està viu, evidentment. Per això diuen que a l'Everest i al seu voltant, al Lhotse i tot això, hi ha més de 200 cossos, perquè és persones que no es poden baixar de la muntanya. Llavors es va quedar allà i després nosaltres teníem un gran repte, que era ajudar a baixar l'alpinista russa. Ella no tenia un edema tan alt, però va començar a estar malament. Però sí que la vam poder ajudar a baixar. Llavors ella... La muntanya té això, no? El millor i el pitjor. Ella després m'ha escrit des de Rússia i m'ha escrit un missatge molt maco, com començava dient que érem una miqueta els seus àngels, no? Que l'havíem aconseguit ajudar a baixar i si no ja estaria morta, no? I era una alpinista de 24 anys, superjove. Llavors, doncs, ella, aquesta experiència jo estic segur que li ha ajudat a entendre que a la muntanya el repte no és pujar-la, és pujar-la i baixar-la. Quan estàs al cim només has fet el 50%. T'ha de quedar energia per fer l'altre 50%, perquè si no tens energia per l'altre 50%, pots morir. No és que no estem parlant de qualsevol cosa. Llavors, clar, això t'ensenya doncs, a aprendre dels errors teus i també dels errors dels altres, no? I també fa de la pell més dura, no? A nivell sentiment, sents, però, clar, jo he perdut ja diversos companys a la muntanya i això fa que la pell cada vegada sigui una miqueta més dura amb això, no? I llavors, doncs, vol dir que ho afrontes d'una altra manera, perquè sí que és veritat que si et deixes influenciar molt per aquesta situació... Clar, no baixaries ja. No aniria més, no? Llavors, doncs, al final tot això ho has d'afrontar amb una certa serenor, sabent que qui està allà sap, és conscient de que això pot passar, no? O sigui, tu quan t'afrontes a la muntanya ja penses, és probable que em passi, intentaré que no i ho faré el millor possible, no? Jo tinc claríssim que no em passarà, si no aniríem. I sé que vaig preparat perquè això no passi. Però sé que a cada expedició hi ha persones que ja sigui per preparació, ja sigui per falta d'adaptació, ja sigui... És a dir, jo si tingués sospites que això em pot passar, no aniria. I tinc el convenciment que no em passarà. Però potser ells també el tenien. Llavors, què intento? Anar amb molt bona condició física, sabent que adapto molt bé a l'alçada, amb una molt bona logística, amb una molt bona estratègia d'intent a cim, i bueno,
I jo crec que si un és prudent i sap que la muntanya se li ha de ser molt respectuós a la muntanya, jo crec que un dels grans problemes d'ara és que se li perd el respecte a la muntanya, no a 8.000 metres, aquí també, eh? Aquí els bombers estan rescatant en muntanyes de Pirineu cada setmana a gent que li ha faltat el respecte a la muntanya i que estan anant amb bambes a pujar a la Neto i que diu no passa res, i que normalment no passa res, però que si regira el temps sí que passa, i no saben orientar-se, no tenen la condició física que toca i els han de baixar, doncs allà no et poden baixar. Aquí sí que pot venir un helicòpter i baixar-te. Allà, a partir de 7.000 metres, no hi ha cap helicòpter que pugui volar, perquè no sustenta. Llavors vol dir que o pots baixar tu, o et quedes allà, no? Llavors, doncs, aquestes imprudències allà es paguen molt, no? I llavors crec que és important que això també serveixi per generar consciència de que la muntanya, l'entorn natural, és molt maco, però se li ha de tenir molt respecte, i quan el temps diu que no toca, que no es pot, el que has de fer és anar cap a baix. Si et sembla, sortim un moment de l'expedició i anem a parlar d'una cosa positiva, perquè així canviem una mica també el to de l'entrevista, que un quan imagina això que estàs explicant així de passada, sí, és molt dur realment, Sergi. Viure-ho m'imagino que deu ser una cosa que et marca totalment, no? Però en Sergi ens explicava abans de les seves primeres pujades a l'Everest, no? Precisament l'any 2003, si no m'equivoco, sí, doncs el Sergi va pujar i va fer el cim en la primera retransmissió que hi va haver en aquest país, no? Sí. Retransmesa des de dalt, que vas parlar amb la teva dona, amb la Míriam. Sí, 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 va ser fantàstic. Bueno, va ser algo també que era molt de somiar gran, eh? Perquè jo me'n recordo que de la reunió a TV3, no? És a dir, jo tornava de fer Everest per la vessant nord i els hi vaig fer la proposta, els hi vaig dir, escolta, ho han intentat la BBC, no se n'han sortit. Nosaltres, clar, aquí no ens podem comparar perquè la televisió catalana és una televisió molt més petitoneta, no? Però vaig dir, escolta, jo crec que tinc la fórmula de com ho podríem fer. Amb un bon equip, amb dos xerpes, pujant aquest material, i després ells van posar molt de la seva onda a nivell tecnològic, no? de l'època, que eren doncs, això, un dispositiu amb el qual teníem que fer un enllaç des del cim de l'Everest, que aquelles ondes anessin cap al camp base del Pumori, perquè al camp base de l'Everest no hi ha línia directa, que allò anés a un satèl·lit que són els immersats a 300.000 quilòmetres d'aquí de la... Vamos, es tenien que alinear els astres, i es van alinear, no? És a dir, va ser una expedició que primer tenies que pujar, el primer que tenies que fer és pujar, no? Anàvem amb una expedició a Tarragona, que anaven 7 o 8 membres més, no va poder pujar cap. Jo vaig tenir la sort d'escollir bé el dia, vam pujar amb els dos xerpes, vam aconseguir pujar tot el material i al final doncs, es va fer la llum, no? És a dir, vam aconseguir fer la primera transmissió mundial en directe des de l'Everest doncs, per la vessant sud, no? que va ser doncs, com un repte immens, no? Jo crec que va ser allò de que... doncs la televisió petitoneta va fer algo que no s'havia aconseguit fer amb grans televisions molt més grans. I bueno, penso que al final també es va demostrar doncs, que els catalans doncs, podem fer grandíssimes coses, no? que això era un somni que es va aconseguir. I clar, imagina't, no? Per mi també, poder parlar amb els de casa, amb la meva dona, però també amb tota la gent que estava seguint des de Granollers, doncs el repte no va ser brutal, perquè vam poder parlar. I això era impensable, que estem parlant de fa molts anys. Clar, si us sembla, veiem un moment aquestes imatges des del cim de l'Everest d'en Sergi contactant amb la família. Són imatges en directe del cim de l'Everest que s'estan enviant amb una màquina de fer fotografia digital i via satèl·lit. Insistim, una proesa humana, gairebé inhumana, permetint-nos el joc de paraules de pujar al sostre del món. Acabem de viure un moment històric que TV3 ha transmès des del punt més alt del planeta, l'Everest, 8.848 metres. Ha estat l'any del cinquantenari de la primera ascensió a l'Everest, al Chomolungma, a la muntanya sagrada dels Sherpes. Va ser Edmund Hillary i Tenzing Norgay l'any 1953 i ha estat l'any del 20è aniversari de TV3 que la cadena catalana ha emès des del punt més alt des d'on es pot emetre al planeta. L'Everest, 8.848 metres. Veient-ho semblava fàcil, però ha estat un esforç titànic, òbviament, un esforç titànic de Sergi Mingote, un esforç titànic del Departament d'Esports de TV3 i un esforç titànic dels enginyers i dels equips d'enllaços de TV3. Recuperem ara el moment en el que Sergi Mingote arribava al cim de l'Everest i en directe explicava que havia fet cim. Era un moment en el que... Un missatge, ja sé que acaba la guerra, però un missatge per la pau, perquè duri durant molt de temps. Una abraçada i un petó a tota la meva família, a tota la gent que està en Tururut,
però sobretot, sobretot a la meva dona, que és la que més pateix això. T'estimo, Míriam, carinyo. També vull desplegar una bandera com a celebració dels 20 anys de TV3 i Catalunya Ràdio. Sisplau, aguanteu la imatge. Doncs aquí veieu la primera retransmissió mundial que es va fer aquí a casa nostra i la va protagonitzar en Sergi Mingote i la Míriam, que l'hem vist a les imatges de l'inici quan veiem el perfil d'en Sergi, doncs també l'hem pogut veure treballant a l'ONG Onat Foundation, doncs amb la Míriam, que és una companya de viatge sense que vingui als cims, però que em sembla que és el teu pilar fonamental. Mira, moltes vegades jo crec que sense ella aquí seria molt difícil el poder comunicar, el poder arribar a tots vosaltres, perquè al final fa una feina, saps aquesta feina amagada, que moltes vegades no es veu. Jo dic que darrere has de tenir, a més de la família, has de tenir un equip, i ella, a més de la meva, forma part, no?, d'un equip de persones com l'Albert Barceló, que està la productora, com tal, que fan un grandíssim treball, però que al final el que se'n veu és a mi, no? Doncs jo mai podré agrair prou aquesta tasca. En Sergi ens ha dit, al llarg de l'entrevista, en alguns moments ho heu anat sentint, pels qui no ho sabíeu, doncs quan jo era alcalde vaig deixar de ser alcalde i després de 20 dies vaig marxar a fer el primer cim. Doncs és que el Sergi, aquí no el veieu, amb aquesta, en aquesta vida d'aventura, no?, amb aquest aconseguidor de somnis impossibles que estàs fent, no?, doncs també va ser alcalde de Parets del Vallès i ni menys ni menys que 7 anys. Sí, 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 va ser una trajectòria llarga, perquè jo venia del món de l'esport. Jo soc funcionari, treballador de l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Granollers, de la ciutat veïna, que és la meva passió i amb el que em vaig formar i amb el que era tenir el meu treball. Però va haver-hi doncs, un moment doncs, que em van dir, escolta, Sergi, que podries fer un cop de mà aquí al teu poble i en àmbits amb els que col·labores i treballes. I bueno, a més amb l'esport, amb temes de promoció econòmica, amb temes que a mi m'agraden molt, no? I desenvolupament econòmic i coses que m'apassionen. I llavors doncs, vaig entrar de regidor. El Joan Seguer, l'alcalde de l'època, doncs, em va donar la possibilitat de passar pràcticament per totes les regidories. Jo ja no sé si ho va fer amb intenció o no, però crec que sí. I va haver-hi un moment doncs, que ell va dir, escolta, jo crec que és moment de donar el relleu. Jo em vaig presentar a les eleccions perquè a més volia que fos doncs, si la gent volia, si la gent volia, i la veritat és que jo m'he sentit sempre molt recolzat. Jo no puc explicar, sí que evidentment hi ha moments durs, hi ha moments difícils, però que els comporta la política, no? Però jo diria que la gestió i la política municipal, jo diria que és la més agraïda, no? Perquè al final sí que és veritat que no estàs fent coses que igual no es visualitzen gaire, no? És a dir, que costa molt que es facin realitat. Aquí no, en un poble allò que programes i que planifiques es fa, no? I llavors vol dir que ho veus i que hi ha moltes coses que ara jo com passejo pel poble doncs s'han fet doncs, amb aquests 7 anys que després vaig estar d'alcalde, vaig sortir escollit i després doncs, vaig optar a la reelecció i amb més suport encara, amb un 30% més de suport. I la veritat és que bueno, molta gent em diu, hòstia, t'has marxat doncs, quan les enquestes et donaven majoria absoluta, tal. Dic sí, però és que jo crec que la política ha de ser això també, no? Ha de ser un camí, una part de la teva vida, i després doncs, jo vaig dir que estaria 2 legislatures, crec que 8 anys és suficient per desenvolupar un projecte polític, crec que amb la limitació de mandat, també crec que amb les llistes obertes, no és fàcil, però són aquestes coses que jo hi crec i llavors intenten predicar amb l'exemple, no? Llavors ha sigut una escola de vida també, eh? Jo hi ha moltíssimes coses de la meva feina com a alcalde que les aplico a la muntanya. Sí, com quines? Doncs pues mira, el treball en equip és un tema que tenia molt clar i que l'aplico moltíssim. La planificació, el pla d'acció de l'any, el poder tenir constància, l'esforç, el sacrifici, totes aquestes coses, la presa de decisions. Estàs a vegades de prendre decisions importants i que moltes vegades són decisions que han de ser ràpides. Això a la muntanya també passa. Llavors jo dic, té moltes similituds. La muntanya doncs, en desenvolupar un càrrec públic o ser director d'una empresa, o per què? Perquè hi ha moltes coses que són molt semblants. I una expedició d'alta muntanya té, des de trobar la financiació, des de planificar-ho, des de veure quins han de ser els companys de viatge o si has d'anar sol, com programes tota la planificació de comunicació, un pla de comunicació darrere, després de preparar l'expedició, els entrenaments.
Tot això no deixa de ser doncs, una planificació que qualsevol empresa, qualsevol ens, doncs, necessita si vol funcionar bé. No? I jo crec molt en això. Llavors, no deixo d'aplicar tot allò que he fet amb la meva vida professional, ara amb l'altra meva vida professional, que és la muntanya. No? I estàs completament desvinculat del món polític, doncs? Bueno, jo crec que no et desvincules mai, no? Perquè al final participo en projectes que van relacionats amb l'esport. Jo crec que en projectes, a més, d'aquests que no tenen color, no? És a dir, perquè jo crec que és més maco participar doncs, de tot allò que al final és un interès general, no? I llavors doncs, jo estic encantat i participo en projectes amb el meu poble, en projectes amb el meu país, en projectes però que van relacionats amb això que jo hi faig, no? I que ara crec que és esport i inclusió, no? Qualsevol de les dues bandes penso que em fan sentir molt ple i llavors jo tot el que sigui esport i inclusió, qualsevol que estigui en un organisme públic o privat, que sàpiga que pot comptar amb mi, perquè al final crec que tenim l'obligació també els esportistes d'elit de donar a conèixer les realitats que moltes vegades estan més amagades, no? O de les associacions que tenen menys veu. Sergi, et volia preguntar si tens por alguna cosa, perquè després d'aquestes experiències que vius, no sé si hi ha alguna cosa a la vida que et faci. Doncs sí, crec que és bo, eh? Tenir... Mira, hi havia un alpinista italià que es deia Fausto De Stefani, que hi és encara, i que deia en italià, que el meu italià no és molt bo, però deia «Yo tengo miedo a quien dice no tener miedo a la montaña». Pues a mi em passa una miqueta això, jo intento aprendre d'aquesta gent que porta molts anys i jo intento, si no por, respecte a moltes coses, no? I en aquest cas a la muntanya li tinc un respecte absolut i que moltes vegades tenia aquesta sensació de por, depèn quina situació, és una alarma, un warning que et diu, ei, vés en compte, si això no ho tens, jo crec que és la manera més fàcil de no tornar. Llavors, doncs, aquestes coses doncs, intento sobretot tenim molt de respecte i en depèn quins moments la por que em serveixi doncs, per prendre decisions. No? Després hi ha l'altre tipus de por. No sóc molt de pors, no? però sí que em fa por a vegades tot el que està relacionat, suposo que em passa com a tothom. No? Quan veus tanta gent que ho passa malament, quan veus tanta gent doncs, que té malalties, doncs a vegades la por és que cap de les persones que estimes doncs, passi per això. No? Podria dir que això és el que més por puc tenir, però també intento relativitzar-ho molt, perquè sóc d'aquells que penso, allò que pots controlar, perfecte, i fes tot el que estigui a les teves mans. El que no depèn de tu, tampoc val la pena ni tenir por, perquè al final et menja energia i és algo que no depèn de tu. I què és el que et fa feliç? Home, a mi em fa feliç, mira el que estic fent ara. A mi em fa feliç, primer, la relació amb família. Jo sóc una persona molt familiar. I llavors, doncs, el poder disfrutar de la qualitat del temps amb la família és una cosa que m'ha ensenyat molt la muntanya i ara ho estic fent molt. Tinc tan poc temps amb ells que he guanyat molt en qualitat del temps que passo amb ells, no? I això em fa molt feliç. I després l'altra cosa que em fa feliç, evidentment, són aquests projectes. Em fa molt feliç ara presidir Onat Foundation i poder ajudar en projectes inclusius i em fa enormement feliç estar a la muntanya. La meva dona, la Míriam, em diu és que aquell somriure i aquella cara que tens quan estàs a 8.000 metres no la tens aquí. I jo crec clar, que això sí que no ho puc provocar, és a dir, allò m'ho provoca l'estar allà, no? Llavors, doncs, sabent que el que més estimo, és a dir, a mi l'estar per sobre de 8.000 metres m'ha ensenyat que el que més estimo i el que més valoro està per sota de 8.000 metres, està a nivell del mar, no? Però sí que és veritat que l'estar per sobre 8.000 metres em dona una sensació doncs, que no trobo enlloc més. I ara, en aquest últim minut que ens queda, el repte que deies que era continuar doncs, amb aquesta sensació. Sí, ara estic doncs, amb un projecte que és un projecte interessantíssim amb el qual donaré a conèixer també la candidatura olímpica de Pirineus-Barcelona 2030. Jo crec que Barcelona vence olímpics, que podríem tornar-ho a ser doncs, amb un projecte de país com són les Olimpiades d'hivern, donar a conèixer el Pirineus fantàstic i ni més ni menys que ho faig com a ambaixador d'un projecte que em portarà a acabar els 14.800 en 1.000 dies. El rècord actual el té un coreà, el Kim Ho, que ho té 7 anys, 10 mesos i 6 dies, ho tinc molt controlat. 1.000 dies significaria uns 3 anys, 3 anys i mig, i vol dir que em queden 7, porto 7. Llavors, doncs, en queden 7-8.000 més, al mes de març marxo ja a l'Annapurna, intentarem encabir 5 més el 2020 i la primavera del 2021, que deixaria doncs, els dos últims. I això voldria dir que aproximadament en 1.000 dies hauria fet doncs, aquest nou rècord, però que a més d'un rècord, doncs, això, no? Estarà acompanyat de projectes solidaris i projectes inclusius. Estic molt apassionat, tinc molta il·lusió, tinc moltes ganes, i bé, ara el que queda doncs, és tenir una mica de sort, també.
Sergi, et desitgem moltíssima sort i et donem molt les gràcies per aquesta entrevista en la que penso que a pulmó i a cor obert doncs ens has explicat doncs, totes les coses que et mouen a la vida i que les fas amb passió, perquè això sí que penso que tots ho hem vist, no? que ho viu tot, tot el que expliques, des de la teva experiència personal, amb les persones a les que esteu ajudant des de la Fundació, en aquestes pujades, en aquests cims nevats, no? Fins i tot la teva experiència com a alcalde i la teva vida en família, doncs crec que una cosa que et mou és la passió en totes elles. Sense passió, impossible. Moltíssimes gràcies, Sergi. Gràcies a vosaltres. I a tots vosaltres, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Ens veiem la setmana que ve. Sigueu molt feliços. Adéu-siau.